La colònia romana Iulia Augusta Faventia Paterna Barcino, l'actual Barcelona, va ser fundada per ordre de l'emperador August cap a l'any 15 abans de Crist. Les ciutats romanes tenien també cementiris i Barcino no n'era una excepció. Però antigues lleis prohibien als romans enterrar els seus morts dins les ciutats o pobles i, per tant, havien de fer-ho més enllà de les muralles. Els cementiris es disposaven al llarg dels camins i les vies d'entrada a la ciutat. Així, les tombes eren el primer que un viatger veia en apropar-se a la ciutat. Els sepulcres eren bastant variats en funció del ritual funerari o de les modes. Però en una societat com la romana, tan pomposa i ostentosa, depenia sobretot de la riquesa del mort. Els més rics s'enterraven en mausoleus. Un dels cementiris romans de Barcino hauria estat el de l'accés a la ciutat pel sud. A partir d'algunes restes trobades a la zona del carrer Avinyó amb baixada de Sant Miquel, s'ha proposat una possible reconstrucció d'un mausoleu del segle I després de Crist que hauria estat en aquest cementiri. Tenia la forma d'un petit templet, amb quatre columnes frontals i potser alguna escultura entre les columnes. L'estructura estaria construïda sobre un podi massís, on hi hauria una inscripció de record del difunt. La decoració del fris representa un relleu floral en espiral, molt de moda en aquella època. No sabem qui va ser sepultat, si era només un individu o bé diversos membres d'una mateixa família. Per les dimensions, suposem que hauria estat concebut per contenir les restes de més d'una persona, potser pensat com un petit panteó. Els morts haurien estat incinerats i les seves cendres dins d'urnes col·locades en nínxols o prestatgeries amb algun dels seus objectes més preuats.